Fa 5 anys que fem política, però no fem partidisme. I confonem política amb política partidària o política dintre d'un partit. Quan fer política, almenys, no des de la CUP, però des de la meva posició d'esquerra transformadora, fer política és quan vas a comprar. Si vas a comprar una gran superfície o al comerç de barri, estàs fent política. Estàs arruïnant a uns o donant tal. Si compres això, roba en una botiga que saps on l'han feta o saps que l'han feta a Bangladesh en condicions inhumanes, estàs fent política. Llavors fas política amb les teves relacions personals, amb el teu llenguatge fins i tot, amb el teu comportament, amb la teva participació cívica. Si participes al barri estàs fent política, si no participes estàs deixant que altres facin una altra mena de política. És a dir, ha de quedar clar, i dir-ho aquí, jo crec que és una mica sobrer, que tots fem política, no tots fem política dins d'un partit, o política partidària. I aquí és el problema, i jo crec que la idea, a mi m'agradava la llista civil, m'agradava perquè era molt punky la idea també, i a mi em va això, però era una manera de visualitzar dues coses, ara com està, també és un debat estèril perquè està, diguéssim, morta, però la idea era interessant en dues coses. Primer, que donava idea que és un plebiscit, és a dir, dona igual a qui votis, estàs votant els del sí i la resta els del no, i després vindran els polítics a gestionar això. Aquesta idea era interessant perquè per fi feies el plebiscit que no hem pogut fer. Però sobretot la idea que entrés gent no de partit, és que, clar, i això tindrà alguna tertúlia aquestes de TV3 i tot això, diu, però clar, si no són polítics ja ho sabran fer. És que clar, si diem que no és polític però estem parlant amb Santiago Vidal, home, d'allà hi sap, però no és polític, no? Ara anirà a la llista d'Esquerra, però si estem parlant de, jo què sé, ara anava a dir Sala Martín, però clar, és els contraris als meus, no? Però clar, d'economia ell diu que en sap, però bueno, economia liberal, en fi, però de números deu saber, no? És a dir, la idea que no fossin polítics no vol dir que siguéssim tontos, som el poble català, és a dir, pots trobar gent que fins i tot cantant sàpiguen tocar-li una mica, tinguin una mica de senderi i sàpiguen fer coses. Clar, no es tractava que aquests parlamentaris passessin a ser consellers de la Generalitat Catalana a dirigir la política de presons, no era això. Era simplement crear un Parlament que visualitzés que és el poble català, el poble sobirà, que entra a una institució tancada pels partits i que de manera excepcional, en lloc d'entrar a un Parlament per cremar-lo, com més es feien les revolucions del segle XIX i XX, hem entrat a un Parlament per ocupar-lo, amb K o amb C, com vulguis, per ocupar-lo a les forces del poble, per dir-ho així, per crear una república. I a mi em trobava que era una imatge molt potent i fins i tot, a part de poètica, molt eficient, perquè mira, per un moment, senyors, que entri el poble sobirà, sí, som 68, ens comptem, sí, som 68, pam, ara sí, passin vostès els polítics, gestionin i tot això, però per una vegada és el poble el que ha entrat en una llista empesa per, a més, avalada per l'ANC, per Òmnium, que va ser qui se'ls havia acudit la idea, crec que Òmnium primer, però l'ANC l'havia aprovat. A mi això m'agradava i sobretot perquè a Europa ja fliparien. És a dir, sobretot a Espanya fliparien en colors. Perquè clar, esto es Artur Mas que s'envuelve en la estrada. No, ni Artur Mas ni va gent. L'argument de Podemos te'l menges també. És la casta, Pepe, no sé què, l'altre, un Lluís Llach, Núria Feliu, jo què sé, per dir alguna cosa. Ara estic exagerant la part musical de la solució. Però sí que és una idea, jo crec que és una idea políticament, a més molt segle XXI, molt poderosa, i a més amb el ben entès que entraven només per proclamar, no la república, però de dir, a partir d'ara s'enceta un procés constituent i que el trencament amb l'estatu quo no el fes uns polítics de professió, sinó que el fes gent electa. Ara, no sé com quedarà aquesta llista mig-mig, suposo que tal, però m'agradava molt que els que tinguessin la responsabilitat de trencar la legalitat fos gent no adscrita a un partit. Crec que era molt maco. Gent normal del comú que entra i diu, desobeint. Clar, ja ens fotran a presó, és igual, tampoc. Però era més maco que no que fossin gent dels vells partits i tot això. Jo ho trobava potent, però en fi...